Asmanes, no poden navegar, perquè els pirates els volen enfonsar. He caminat 90 graus d'estribord i 75 de bord. Jo no us conec a vosaltres, ni vosaltres em coneixeu a mi. Ara! Què sou, què sou, tot el gent del teatre? Quin teatre? Sí, sí, saps que tingui por? Sí o no? Que no o que sí? No! I d'aquest tresor que tinc aquí és el tresor del Capitán Morgan. I s'espanta. No riguis, no riguis, no riguis! No riguis! I jo li vaig dir, però com fas això al teu germà? I dic, va, no és igual, jo tinc moltes coses i tinc molts tresors que buscar. A ell l'únic que li interessa són els tresors. El tresor més valiós de tot, el Morgan Island, veieu? Es tirarem a l'aigua? També, Sí! Però no, i així el Capità Morgan no va poder muntar perquè l'hem muntat nosaltres. Sí! Us sembla bé? Sí! Doncs vinga, anem per fer. Primer de tot, el contra més. Tenim que disfrutar una mica de sapiguitat. També un altre que tingui una bona vista. Una pirateza que faci olor a nanuca. Una, dos i tres!